Tarragona 100x100. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100x100, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Matí de dilluns 15 de febrer, matí de ressaca electoral després de la jornada de la cita amb les urnes d'aquest diumenge. Noves eleccions al Parlament de Catalunya, amb victòria del Partit dels Socialistes per un reforçament de les opcions independentistes que aconsegueixen per primera vegada més del 50% dels vots i un total de 74 diputats. De tot això, en farem tertúlia, ho analitzarem en els propers minuts amb dos companys periodistes que ja ens van acompanyar fa un parell de setmanes i que avui repeteixen. Avui aquí a l'estudi Sara Sans, companya del diari La Vanguardia. Sara, molt bon dia. Molt bon dia. I també Octavi Saumell, avui via telemàtica, el company periodista del diari de Tarragona. Octavi, també, bon dia. Hola, bon dia. Doncs amb l'Octavi i amb la Sara repassem aquests resultats. Parlarem en clau tarragonina, evidentment, dels resultats fins i tot de la ciutat de Tarragona i de la demarcació, però d'entrada, com us dèiem, un primer titular, una primera valoració dels resultats generals del Parlament, amb aquest empat a 33 entre PSC i Esquerra Republicana, amb una tercera força política a tocar, Junts per Catalunya amb 32 i amb Vox com a quarta força política al Parlament. En fi, Sara, començo amb tu. Doncs a nivell català i a nivell tarragoní l'independentisme manté el pols, el vot independentista no s'ha perdut, no s'ha quedat a casa i la desfeta de Ciutadans s'ha repartit entre aquest vot socialista i aquesta pujada de Vox que ha capitalitzat aquest discurs que ha fet Ciutadans durant tant de temps poc constructiu i més aviat destructiu, doncs l'ha capitalitzat una part, l'ha capitalitzat els socialistes i una part molt gran l'ha capitalitzat Vox a costa del Partit Popular, que em sembla un dels altres grans titulars i sobretot a nivell espanyol el que donarà una lectura i unes conseqüències més importants. La veritat és que la jornada deixa molts titulars, l'ensorrada de Ciutadans, també els resultats molt dolents del Partit Popular, la victòria del socialistes, però el reforçament, com dèiem, de les associacions independentistes, però també el canvi de lideratge en el món independentista, amb Esquerra una mica per damunt de Junts per Catalunya, la irrupció amb una força terrible de Vox, una irrupció que fins i tot no preveien les enquestes en els darrers dies. En fi, molts titulars. Però, Octavi, el teu primer titular, les teves primeres impressions, quines són? Bé, doncs diríem que Catalunya ha votat diàleg, Catalunya vota autodeterminació. Hem de tenir en compte que entre les forces que estan a favor de la taula de diàleg, les forces que volen un referèndum, doncs sumarien 115 de 135 diputats dels que volen una taula de diàleg. Catalunya vol dialogar. Si traiem els socialistes, doncs 82 dels 135 diputats volen negociar un referèndum. I en el que dèieu ara, totalment d'acord, no? L'independentisme suma per primera vegada a la història, des que hi ha el procés, més del 50% dels vots, suma 74 diputats, i em quedaria amb una dada. Sí que és cert que Vox hi roma amb molta força, amb 104 força, però la suma de Ciutadans, PP i Vox respecte a l'anterior legislatura cau a la meitat. A l'anterior legislatura, Ciutadans, PP i Vox, que no estava al Parlament, sumava 40 diputats i ara en sumen 20. La qual cosa, doncs, això referma l'aposta de Catalunya pel diàleg i de deixar de banda les situacions extremes. D'altra banda, sí, Esquerra pren el lideratge del procés ara mateix a Junts per Catalunya, que pateix la divisió amb el PDeCAT, sumant els vots del PDeCAT i del Partit Nacionalista Català. Doncs Junts estaria a l'alçada dels socialistes, però la divisió ha perjudicat els de Carles Castillo. Al fil d'aquestes primeres impressions, i d'això últim que dius, Octavi, veus a Pere Aragonès ja com a futur president de la Generalitat? Sí, jo crec que hi ha un punt que és clau. Es podria parlar de tripartit en un altre escenari. Jo crec que el fet que l'independentisme hagi passat del 50% dels vots és un punt de no retorn, crec que és un punt d'inflexió molt important. Ahir ho deien pràcticament tots els agents de l'independentisme. Jo l'opció del tripartit ja la descartaria definitivament després del manifest que es va firmar aquesta passada setmana contra Salvador Illa. I jo crec que ara que hi ha dues opcions sobre la taula. Si analitzem els resultats, doncs són la via Tarragona, pràcticament. Guanya el PSC, però Esquerra en segona posició i en situació de de governar, i aquí estarà per veure si hi ha un pacte purament independentista, es busca la CUP o s'intenta integrar en Comú-Podem, que seria el que jo dic la via Tarragona, un govern amb Esquerra, Comuns i no sé si la CUP, i amb Junts per Catalunya, que hauria de decidir si dona un gir a l'esquerra o prefereix quedar-se a l'oposició, però jo crec que una d'aquestes dues opcions serà la definitiva, sí. Sara, com veus el tema de la presidència? Li veus alguna opció a Salvador Illa o et decantes clarament per un govern liderat per Esquerra d'àmbit independentista o autodeterminista, que és com Esquerra en parla en els últims dies? Jo crec que l'efecte Illa no ha tingut el resultat que esperaven. Penso que si l'objectiu era el que ha vingut dient a la campanya de passar pàgina, la pàgina no es pot passar. És a dir, hi ha un reforçament d'aquest vot independentista i, per tant, la gent demana que una mica diàleg i sentar-se, i la majoria que creix és la majoria que està per un govern independentista. Penso que Esquerra ho tindria molt difícil per explicar als seus militants un pacte amb el Partit Socialista, perquè la tendència aquesta de vot va cap a aquest costat, no cap a l'altre. Per tant, jo en aquests moments em sembla més fàcil visualitzar un Aragonès president que un Illa president. I de tota manera, Octavi, volia aquesta reflexió que has fet que la dreta havia baixat a la meitat, però és perillosíssim, és que ha baixat a la meitat radicalitzant un discurs fins al límit, que és Vox. I penso que una sortida que tindria Illa és fer un pacte d'esquerres per intentar fer un cordó sanitari amb dreta i esquerra. Ho veig menys viable. Jo penso que la via Tarragona, que ha batejat l'Octavi, que potser la via possible. Sí, precisament, seguint el que diu l'Octavi, avui en un article al Fet a Tarragona, precisament em recorda aquest empat a 33 amb victòria dels socialistes, recorda molt els resultats de Tarragona, no, Sara? I no sé si Pere Aragonès veieu que pot intentar seguir, ara li preguntarem d'aquí uns instants, pot seguir una mica el camí de Pau Ricomà d'intentar assolir la investidura, doncs això, com també deia l'Octavi, en Comú-Podem, la CUP i Junts per Tarragona, en aquest cas Junts per Catalunya. De fet, durant la campanya ja s'ha parlat del model Tarragona, ja se n'ha parlat obertament. Una de les vegades que va venir l'Aragonès ja ho va dir a Tarragona, que aspiraven en aquest model, perquè és una manera de fer i visualitzar aquesta taula de diàleg a nivell català. Aleshores, penso que seria una sortida. Una altra, evidentment, la independentista, però per això s'haurien de renovar moltes cares, penso fer un pacte molt nou, perquè veient com ha anat el govern fins ara, tornar a repetir el que ha generat aquestes crítiques al govern doncs no tindria sentit. El que sembla clar, Octavi, és que a aquestes alçades en Comú-Podem no està per la labor de donar suport a un govern independentista o a favor del dret a decidir. La seva aposta clarament és el tripartit d'esquerres amb el PSC i Esquerra, no? Sí, ara sentia Joan Carles Gallego, que ja apel·lava el diàleg amb el Partit Socialista. Crec que durant la campanya electoral ha quedat molt clar que els socialistes ja han dit que no pactarien amb un partit independentista. L'opció és aquesta, la que deia la Sara, d'un govern sobiranista, i hi ha un factor molt important, que és que, a diferència de Tarragona, hi ha una opció B. Hi ha una opció B, vull dir, la CUP es suma, i sobretot, jo crec que el que et dona el punt d'inflexió i l'empenta és sumar el 50% dels vots, que crec que és un fet històric i que pràcticament ja ho deien ahir, que obliga a arribar a un acord. I d'altra banda, estic sorprès per les declaracions del senyor Illa, que deia que es presentarà a la investidura. Crec que no coneix molt bé el reglament del Parlament, perquè si després de la ronda de consultes el president Torrent detecta que hi ha un candidat amb majoria suficient, doncs es presentarà un sol candidat. No crec que hi hagi dos debats d'investidura. Si no detecta que el senyor Illa pugui tenir la majoria, crec difícil que es pugui fins i tot plantejar presentar-se a la investidura. Passarà com va passar amb Inés Arrimadas a les anteriors eleccions, que tot i haver guanyat no es va poder presentar a la investidura perquè no tenia aquest recolzament. Això en clau catalana general, veurem si hi ha dues investidures o només arriba un candidat realment amb possibilitats de ser president de la Generalitat. En clau tarragonina també tenim, de demarcació de Tarragona, tenim una victòria que podrem qualificar també d'històrica perquè és la d'Esquerra Republicana, que supera per primera vegada els seus rivals. Com ho veus, Sara? Sí, a nivell tarragoní, doncs una mica a nivell de tota la demarcació tarragonina la lectura és bastant similar. Esquerra ha fet un resultat històric perquè mai havia guanyat i també tenim l'entrada de Vox i la desaparició del Partit Popular. A nivell de Tarragona Ciutat hi ha lleugeres diferències perquè penso que aquí la tàctica del Partit Socialista que vam comentar aquí en l'anterior tertúlia de fitxar Rubén Viñuales i la desfeta del grup municipal de Ciutadans jo crec que també intervé. Aquí els socialistes sí que han capitalitzat encara més aquest vot de Ciutadans i a la ciutat concretament de Tarragona guanya el Partit Socialista. Ara li preguntem precisament a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que valori els resultats de Tarragona Ciutat i del conjunt del país i de seguida també seguim amb les anàlisis i les opinions de l'Octavi Saumell, però primer saludem l'alcalde. Senyor Ricomà, bon dia. Molt bon dia. Primer que res, Pere Aragonès haurà de seguir la seva via per aconseguir ser president de la Generalitat? La via tarragonina, la de l'alcalde de Tarragona? Bé, la feta és veritat que Pere Aragonès durant tota la campanya ha posat Tarragona com un exemple i en aquest cas també allí em va parlar de fer un govern d'una manera o altra amb aquest suport ampli dels partits que estan a favor de l'amnistia i a favor del dret a l'autodeterminació. Crec que realment és l'únic camí per poder ara mateix tirar endavant el país amb una àmplia majoria. Està content amb els resultats del partit a nivell general? Molt, estic molt content, que va ser unes eleccions convocades que diria el moment més complicat per un govern i sobretot per les àrees més difícils que gestionava Esquerra, que són sanitat, són serveis socials, són educació, i en aquest moment més difícil, perquè estàvem en plena pandèmia, doncs bé, jo crec que la confiança dels ciutadans ens fa veure que sí, que confien en nosaltres i que hem de formar ara mateix el govern. Per tant, els resultats són bons. A Tarragona Ciutat, senyor Ricomà, el Partit dels Socialistes guanya, s'imposa clarament per més de 5 punts de diferència respecte a Esquerra Republicana, la primera victòria per ser a la ciutat en unes eleccions catalanes des de l'any 2003. Això com ho valora? Bé, el que valoro és que no es pot extrapolar res. Crec que la posició d'Esquerra és perfectament bona, que és cert que el PSC ha fet vots d'aquesta desfeta de Ciutadans que és molt més gran del que tothom preveia, i el fet és que la distància no és una distància gens consolidada. Jo vull fer memòria que l'any 2017 Ciutadans es va treure 12.000 vots a Esquerra, 12.000 vots, i al cap d'un any i mig Esquerra va treure 7 regidors, Ciutadans 4, ja tenim l'alcaldia. Per tant, no es pot extrapolar, i el que està claríssim és que l'opció d'Esquerra està absolutament consolidada a Tarragona i tenim totes les opcions per guanyar els pròxims municipals. A partir d'aquests resultats, un cop ja celebrada la jornada electoral d'aquest diumenge, és el moment en clau local d'ampliar ara sí el govern municipal que vostè lidera? Jo posaré tot l'empeny, sincerament. Ho farem i m'agradaria fer-ho tant de pressa com sigui possible, perquè jo crec que aquesta és la fórmula, no? És buscar una majoria àmplia, compromesa, doncs, com dit abans, amb una sèrie de valors republicans, que és el que ha de fer avançar la ciutat. Per tant, els resultats d'aquest diumenge creu que reforcen la seva idea pel que fa a Tarragona, encara que no siguin, evidentment, dades extrapolables? Sí, jo crec que claríssimament reforça la idea que hi ha una part dels partits que miren endavant, que miren constructivament, que saben que allò que de passar pàgina no vol dir oblidar-nos de les coses, sinó vol dir fer front als reptes. Per tant, hi ha reptes molt importants a fer, entre altres, doncs, el dret a l'autodeterminació i també l'amnistia dels presos, i aquests valors són els valors que han d'impregnar tota la política també ciutadana. Per tant, jo crec que estar al costat de la gent i pensant en la gent hem de reforçar el govern i aquesta és la nostra intenció. Voldria que fos imminent aquesta ampliació del govern municipal? A mi m'agradaria que es fes de manera molt diligent. Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, moltes gràcies per participar aquest matí de dilluns en aquesta estona d'anàlisi de tertúlia sobre les eleccions al Parlament. Gràcies i molta sort, alcalde. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a Pau Ricomà, que ha intervingut per analitzar en clau més tarragonina aquestes eleccions. Octavi, seguim. Estàvem parlant precisament de les eleccions a nivell de demarcació de Tarragona, però la Sara havia apuntat també els resultats de la ciutat i ara, en fi, tenim també el comentari i la valoració que fa l'alcalde Ricomà. Al fil d'això últim, tu que segueixes la política local, la política municipal en el dia a dia, veus també imminent l'acord, l'ampliació de l'acord de govern? Sí, jo crec que ja està pràcticament tancat. El dubte crec que en aquests moments és si entra la CUP, però penso que amb Junts, els tres regidors de Junts, és una cosa imminent, ja s'estaven esperant el 14 de febrer per tot el context electoral, però jo crec que ja està. No hi haurà problemes per part de Junts, no hi haurà problemes de carteres ni de cadires, crec que ja està tancat. I ara el dubte és si es fa un govern a 12 o un govern a 14, però jo crec que a Tarragona els resultats d'ahir a més refermen, com diu l'alcalde, aquesta majoria republicana. Sí que va tornar a guanyar el PSC, però Esquerra va tenir un molt bon resultat a la ciutat i destacaria també el bon comportament de Junts per Catalunya a la ciutat de Tarragona. Sembla que comença a aixecar el cap la formació antiga de Convergència i va tornar a ser tercera força. Penso que és molt destacable i, en fi, destacaria també mals resultats d'en Comú-Podem i jo m'esperava més de la CUP a la ciutat, però, en fi, penso que el que dèieu, l'ampliació de govern està en un pas, serà imminent, sí. Sara, com veus aquesta possibilitat d'ampliar el govern municipal? Sí, és una opció en la que s'hi ve treballant des de fa mesos i penso que es materialitzarà perquè aquestes eleccions reforcen aquesta idea. Jo, com diu l'Octavi, també esperava que la CUP, evidentment la llastrada de cap de llista, faria millor resultat a la ciutat. I no hem parlat encara del tema del PDeCAT, dels vots que han anat cap al PDeCAT i que han fet que Junts hagi perdut, i aquesta pèrdua de Junts és la que fa guanyar Esquerra Republicana, és a dir, tampoc no és un guany tant per sobre de Junts. I com ho valores, el tema del PDeCAT? T'ha sorprès que no hagin obtingut representació parlamentària ni a Tarragona ni a nivell de Barcelona? El tema del PDeCAT, veurem quines repercussions té, perquè quants alcaldes... O sigui, veurem quina repercussió té en els municipis on els alcaldes havien recolzat obertament a PDeCAT, com pot ser Reus, com pot ser la Tortosa, alcaldes significats que s'havien posicionat en aquest partit i que ara queden fora del panorama polític. Penso que ha sigut una pèrdua per Junts, o sigui, tots aquests vots que han anat cap al PDeCAT han sigut vots que ha perdut Junts i que han donat més terreny d'avantatge a Esquerra Republicana. Què creus, Octavi, que passarà amb el PDeCAT en el futur a partir de les eleccions d'ahir, sobretot en clau municipal, pensant en la cita del 2023 i, com deia la Sara, recordant que té força alcaldes encara al territori? Sí, arran del que deia la Sara, recordem que Junts ha perdut per 35.000 vots amb Esquerra i se n'hi han anat 76.000 al PDeCAT. Ha perdut per això, no? Jo trobo molt important que el partit del president que va iniciar el procés, que és Artur Mas, que comptava amb el suport de pesos passats, de la història de Convergència, com Josep Poblet a Tarragona, Joan Miquel Nadal, Andreu Mascolell, el que deia la Sara, amb alcaldies de pes com Tortosa i Reus, compartit amb aquest poder municipal i amb aquest poder històric es quedi fora del Parlament, trobo que és realment molt rellevant. Crec que el PDeCAT és un cop molt dur, perquè era la seva confirmació com a partit i jo crec que ara, des de cara en claus municipals del 2023, jo crec que en moltes localitats com Tarragona s'intentarà una coalició per anar junts a les municipals, als propers comicis. Penso que el futur passa segurament pel reagrupament. A Tarragona ciutat, altres dades significatives és que Vox, per exemple, és la quarta força política i que la ultradreta, per tant, supera forces de dretes com Ciutadans i el Partit Popular, fins i tot el Partit Popular d'Alejandro Fernández, que continua sent un referent en clau tarragonina, no? No, i tenint en compte que l'Alejandro Fernández durant la campanya i sobretot els debats ha sigut dels candidats millor valorat i perquè ha sigut el que més ràpidament i més contundentment ha frenat el discurs del candidat de Vox. i ho ha pagat perdent representació. No només això, la Pobla de Mafumet ha sigut la primera força, més del 20, crec que és el 20 llarg % dels vots, però és que a Salou, a Vila-seca, on Ciutadans havien fet molt de forat en les anteriors eleccions, Vox és la segona força més votada. Com tu expliques això? És un transvasament simplement de vots a Ciutadans? És la indignació d'una part de la societat per tot el que... potser per la crisi econòmica derivada de la pandèmia? Jo penso que durant tant de temps s'ha fet aquest discurs antidiàleg, anticonstructiu i radical de la banda unionista, que s'ha materialitzat cada cop d'una manera més radical. S'ha treballat molt poc. Sí que hi ha hagut algun petit gest, alguna petita, durant la campanya, quan Casado diu que el que es va veure no s'hauria d'haver vist. Hi ha petits gestos que diuen que van rectificant, però no s'ha produït això. És a dir, hi ha hagut dos discursos en paral·lel i mai s'han volgut trobar. Aleshores, la conseqüència ha sigut que el discurs més de la dreta ha tirat encara més cap a la dreta, malauradament. Octavi, com ho veus, això? Home, la situació de l'Alejandro en campanya sí que ho ha fet molt bé als debats, va guanyar sobretot el primer debat a TV3, però és que, clar, li ha caigut el tsunami del cas Bárcenas, que jo crec que ha sigut determinant perquè no hagi empitjorat els resultats de García Albiol. Els tres diputats són un molt mal resultat, però jo vull pensar que si no arriba a ser segurament per l'Alejandro, igual estaríem parlant d'un PP extraparlamentari ara mateix. A Tarragona Ciutat ha doblat pràcticament el percentatge de vot a nivell català. Això ha sigut quasi el 8% de vots, que no és un mal resultat. Però, en fi, jo crec que entre el cas Bárcenas, jo crec que molta part de l'extrema dreta o dreta no es va entendre el guinyo que va fer, l'ullet que va fer Pablo Casado, dient que no estava d'acord segurament amb l'actuació policial de l'1 d'octubre. Jo crec que molts policies nacionals, moltes guàrdies civils, famílies d'aquests sectors han optat al final per Vox, i perquè veien al PP segurament una força dèbil contra l'independentisme. I vull destacar molt el que deia la Sara, que la Pobla de Mafumet sigui un dels dos municipis a nivell català on hagi guanyat Vox. La Pobla de Mafumet és un municipi on governa un alcalde de l'entorn del catalanisme polític i de l'antiga Convergència i Unió. Això demostra que els resultats no es poden extrapolar. Digues, Sara. Clar, i veurem això quines conseqüències té a nivell del Partit Popular espanyol. És a dir, si s'opta per seguir aquesta línia que havia obert Pablo Casado, tot i el que han pagat electoralment, o si canvien de discurs i es torna un discurs més a la dreta per tornar a capitalitzar aquest votant més unionista encara. I a nivell català, el futur d'Alejandro Fernández, creieu que pot continuar? O, clar, és que recordem que tenia 4 diputats i ara en té 3, és a dir, no ha pogut ni repetir els resultats. Creus que perilla o porta poc temps al capdavant del Partit Popular de Catalunya? Crec que perilla si l'oposició a Madrid, és a dir, la direcció del partit, posa en dubte la política de Pablo Casado, i llavors algú haurà de, entre cometes, pagar aquesta política. Si se segueix en aquesta línia, tot i els mals resultats, doncs penso que és un valor polític, com s'ha vist i com tothom ha reconegut en campanya, que és bo i que seria llàstima també perdre. Com veus l'Alejandro, Octavi, el seu futur polític? Jo crec que l'Alejandro està bastant consolidat, no? El debat de TV3 ho va fer, crec que tothom va coincidir que havia estat molt bé, que crec que ell ha salvat el PP de ser extraparlamentari, i sí que són uns molts mals resultats, però en fi, fins a aquesta legislatura estava a 32 diputats de ser el líder del constitucionalisme, estava a 36-4 amb Ciutadans, i ara està a 8 de ser el líder del constitucionalisme, si considerem a Vox un partit constitucionalista. Jo crec que veient la patacada de Ciutadans, doncs també s'entén la patacada del PP. Ja que parlem d'Alejandro Fernández i d'un nom propi, deixeu-me anar acabant aquesta taula d'anàlisi parlant d'altres noms propis, també en clau tarragonina. Em sembla interessant fer alguna referència a Rubén Viñuales, ja ha sortit al llarg del programa. Rubén Viñuales, número 2 del PSC, aconsegueix, en fi, de carrer l'acte de diputat. També tenim el cas de Carles Castillo, que també entra al Parlament, és a dir, torna al Parlament. El Parlament que va deixar fa uns mesos ara torna de la mà d'Esquerra Republicana. Tenim el cas de Laia Estrada, que també ha sortit al llarg del programa, que és regidora de l'Ajuntament de Tarragona i entra al Parlament com a diputada de la CUP. Octavi, aquests noms propis que et diuen en clau tarragonina i en clau Parlament. Bé, doncs citava sobretot a la Laia Estrada, que haurà de deixar l'Ajuntament en breu, segons el codi ètic de la CUP. Jo la Laia, en broma, amb companys periodistes, jo sempre dic que la Becla no va anar a Gabriel. Penso que no va al Parlament a ser una comparsa, sinó que va ser la, ho dic clarament, la líder de la CUP al Parlament. Ja vam veure que la formació ja la va enviar dijous al debat de candidats a la Sexta, i crec que aquí va guanyar moltes opcions. Pel que fa a la resta, serà curiós veure Carles Castillo tornar al Parlament amb un partit diferent. Crec que la jugada, l'intercanvi, ha sortit bé als dos partits. Castillo ha guanyat les eleccions amb Esquerra Republicana, com dèieu, per primera vegada a la demarcació de Tarragona, i, en fi, Rubén Viñuales va al Parlament també, han guanyat les eleccions a Tarragona Ciutat, un municipi on no descartem per res que el senyor Viñuales sigui el candidat socialista el 2023. Crec que pot ser una avançada del que puguem tenir d'aquí 2 anys. Sara, parlant d'aquests noms propis, Rubén, Carles Castillo... Sí, penso que l'Ajuntament perdrà 2 regidors bons oradors, com és en Viñuales i la Laia Estrada. Ahir la Raquel Sans ja van escenificar una mica el paper de Carles Castillo quan van fer les valoracions amb l'alcalde de Tarragona i ell i Carles Castillo. I penso que... Sí, aquests 2 fitxatges, aquestes 2 estratègies han donat bons resultats als 2 partits, que és el que buscaven. I el futur de Viñuales en clau local, el fill del que comentava ara l'Octavi, tenint en compte els resultats d'ahir, ja sabem, i ho ha dit l'alcalde, i és evident que no es poden mai extrapolar eleccions municipals d'eleccions al Parlament, però el PSC surt clarament reforçat de la jornada d'ahir. Tu veus a Rubén Viñuales aspirant a ser el candidat a l'alcaldia? Claríssimament. Sí, bàsicament per manca d'altres candidats que estiguin fent carrera per presentar-se com a alcaldables, ja no queda tant, i perquè ell també sempre ho ha dit, que la seva vocació i el que li agrada és el municipalisme, i crec que no mentia. Tu també ho veus així de clar, Octavi? Sí, jo crec que Rubén serà el candidat al 2023, que hi haurà una profunda renovació en el grup municipal socialista, vull dir que tot apunta aquí. Sí que és cert que no es pot extrapolar el resultat d'unes autonòmiques o unes generals amb les municipals. Recordem que un mes abans de les municipals del 19, els socialistes va guanyar claríssimament a Tarragona Ciutat, i al cap d'un mes va patir. Doncs en clau tarragonina de ciutat, en clau tarragonina de demarcació i en clau catalana hem analitzat aquestes eleccions al Parlament. Hi ha moltes coses interessants, moltes arestes interessants a analitzar. Ho hem fet avui i ho continuarem fent en els propers dies. Així que gràcies, Octavi Saumell, per compartir aquesta estona, company del Diari de Tarragona, i bona feina en els propers dies. Merci, igualment. Gràcies a l'Octavi Saumell, que ens ha acompanyat via telemàtica, i gràcies a la Sara Sans, la corresponsal de La Vanguardia a Tarragona, que ens ha acompanyat aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. També, Sara, gràcies i bona setmana. Moltes gràcies. Sara Sans, Octavi Saumell, companys periodistes, i Pau Ricomà, també l'alcalde de Tarragona, a través del telèfon, han estat avui els protagonistes, els convidats, en aquest matí de dilluns al Tarragona 100x100. Tarragona 100x100. Ricard Lahoz.